Ja anem a començar el programa parlant de música i anem a parlar del cor. I per això tenim així el director del cor d'Almussafes, i és Gerson Padilla. Molt bona vesprada, Gerson. Hola, bona vesprada. I també a una de les seves alumnes o membres, Nima Teresa Alcaide. Molt bona vesprada, Teresa. Hola, bona vesprada. Bueno, primer que tot, Gerson, un cor en Almussafes que ja du una trajectòria. Com va néixer la idea de fer un cor a Almussafes? Pues la idea va néixer perquè sempre hi ha hagut abans un cor parroquial a nivell de l'església, però no n'hi havia un cor de gent del poble, no? I doncs jo estava estudiant composició i direcció d'orquestra i bueno, pues va sorgir la idea de dir i si muntem un cor, perquè molta gent té alguns prejudicis a l'hora de cantar i li agradaria cantar i no s'anima i tal, i vam pensar de formar un cor a nivell local que fora per a tots els públics, per a tota la gent, i bueno, pues, va néixer el cor. Començarem amb molt poqueta gent, érem 6 persones al cor, la majoria família meua directa, però això va anar creixent poquet a poquet, treballant i fent els assajos, i la veritat és que avui en dia n'hi ha un cor prou extens, no? extens. Quanta gent més o menys formen este cor? Pues ara han tingut algunes baixes perquè resulta que n'hi ha hagut persones que han tingut dificultats de salut, de problemes, i n'hi ha hagut per almenys 5 o 6 baixes de força major, no? De força major, sí, sí. Però estem sobre uns 20-22 integrants. Moltíssima gent, no?, la que està aficionada a aquest tipus d'activitats. Sí, la veritat és que sí. Estem molt a gust, som una xicoteta família i la veritat és que estem contents. Bueno, sí, tenim a Teresa, que és una dels membres que va assajar i és partícip del cor. Què te motiva a estar dins d'aquesta agrupació musical? La música, fonamentalment la música. I després, quan tastes el grup, quan tastes, entre cometes, veus que tenim molt bona comunicació, perquè el grup en realitat és, com dirien els castellans, variopinto, per edats, per sexes, per professió, però després allí som tots una il·lusió comuna. Aleshores, si ja t'agrada la música, si sempre t'ha agradat cantar i te trobes i sé bon ambient, pues ja no t'ho pots deixar. Des de quan estàs tu, Teresa, dins d'aquest grup? Jo crec que quasi des del principi, també. Sí. Si no vaig ser de les primeres persones, vaig ser de les segones. Cal tenir algun tipus d'aptitud especial per a formar part del cor? No. Això és una de les coses que la gent, o una excusa que la gent sempre gasta. Anima't a cantar. I sempre diuen, no, jo és que tinc molt mala veu, jo no tinc veu per cantar. I això és mentira, perquè com tot la vida, treballant i fent alguns exercicis, i sobretot venint a cantar, perquè ahí fem exercicis de respiració, de vocalització i cantar i coses que van bé per a poder traure la veu que se supon que no tens, fent això la veu ixa soles, entonces n'hi ha que educar una miqueta la veu. I bé, això. La veritat que no hi ha excuses, com estàs dient, així que tot el món pot cantar. Tot el món pot cantar. Un bon professor que, clar, es faig a treure aquesta veu, perquè molta gent diu, és que jo no tinc oïda, som molt desentonat, però aquest oït també s'ensenya, no? Clar que sí, s'educa i ja està. Però aquesta excusa la veritat és que ve molt bé per no vindre a cantar, i cosa que quan la gent ho prova i veu que poquet a poquet va progressant, es dona compte que aquest prejudici que tenia era totalment fals. Teresa, suposa que heu fet moltes actuacions des que el cor està format. Quines són les que més us agraden? A veure, allí al poble, tant al poble d'Almussafes com al del costat Benifaió, tenim una associació de persones de malalts d'Alzheimer i ens motiva molt el voler anar perquè després la recompensa és molt bonica. Veure la cara que transformen aquestes persones quan ens escolten parlar. De fet, Gerson, la primera volta que va vindre allí al centre, se va quedar molt sorprès, perquè sempre esperes que són persones majors que no reaccionaran massa, però no és així, va ser tot el contrari. Aleshores, això ens ompli molt. Evidentment, quan fem
altres classes de concerts al públic en general, a l'església del poble, que allí l'acústica és meravellosa, doncs està clar que veure a la gent que està molt a gust i tal, també t'ompli de satisfacció. Però a aquestes persones especials se crea un ambient especial i és molt bonic. I és el que no fallaríem mai, no? Perquè sempre podríem anar. Exacte, exacte. De fet, així és. Hi ha persones que tenen horaris laborals i com siga se ho arreglen per poder estar també allí. Quin tipus de música canteu? Tenim un repertori molt variat. També depenent de l'ocasió, per exemple, en Nadal cantem Nadales. Nadales, ahí és indiscutible. Tenim tant Nadales de repertori popular com Nadales una miqueta més clàssiques i himnes més fets. Després també tenim repertori religiós, perquè hem anat a cantar a alguns llocs religiosos, i també tenim cançons populars valencianes, també tenim cançons pròpies, de composició pròpia nostra, i bé, és una mescla que segons l'ocasió anem fent, anem traguent. Diguem que no és un cor vinculat ni a una església ni res, simplement és un cor obert a tot el món i que depèn de la circumstància, igual cantem en un entaulat a la plaça del poble com on es toca. Així és. La veritat és que així és més extens. I a part del cor, primer que tot, on assageu? Assagem actualment el lloc d'assaig és en l'Acadèmia de l'Escola de Cercle d'Arts, que és una idea nova que ha sorgit enguany, un projecte nou, i tenim allí una aula prou àmplia per a poder assajar. I abans assajàvem en un local cedit del Centre Cultural d'Almussafes, que l'Ajuntament ens cedia per a poder assajar. On la gent que estigui escoltant ens diga, jo vull provar, pot anar a provar, tenim horaris, tenim algun lloc de contacte? Sí, clar, en el carrer Lluís Vives, número 18 d'Almussafes, està l'Acadèmia de Cercle d'Arts, l'Acadèmia de Música, i assagem tots els divendres de 7:30 a 9:30. Bon horari, perquè si la gent pugui assistir, pot anar a provar i veure el que és. Per suposo, sense ningú compromís, pot vindre als assajos quan vulgui, pot acompanyar-nos a les actuacions i estar veient i disfrutant de lo que nosaltres som, que realment ens toquem molt bé i disfrutem en la música, que és com abans ha dit Tere. L'objectiu és això, disfrutar en la música. Bon objectiu, perquè la veritat és que no sé si Teresa mos ho pot dir, però suposa que la música ompli, no? Evidentment. De fet, des de sempre els terapeutes, per 1000 històries diferents, sempre han utilitzat la música. Tots sabem que la música és l'idioma universal. Aleshores, què puc dir jo estiguent al costat del director de la música? La música és el tot. I és veritat que te contagia, conforme havia dit abans, de quan estàs en companyia de gent que també té il·lusió per la música, te contagia aquesta il·lusió i a més, persones que no tenim massa coneixements musicals, com Gerson, treballa amb nosaltres molt bé, i és veritat, després el resultat t'ompli molt. Te sorprens tu mateix de dir, això ho he fet jo. Exactament, exactament. Jo recordo els primers concerts que fèrem ja així més en sèrio, que després quan ja havia acabat, passaven els dies i la gent te trobava pel carrer i anava dient és que havíem anat a veure-vos tal per compromís, perquè vos coneguem, però no esperàvem trobar el que vàrem trobar allí. O sigui que la gent també se va sorprendre positivament i això també t'ompli. I des d'ací volem dir això, tothom està convidat. De fet, sempre que acabem algun concert, sempre ho diguem, els esperem a que vinguin a provar. Tots estan convidats, perquè és ben cert que un cor de veus, quan més veus hi ha, millor sona. Aleshores, allí estem esperant a tothom. Si s'animen i es fa més gran encara aquest cor. Un altre tema que teníem que parlar és aquesta escola de música que d'uns anys ja funcionant, però que hi ha hagut un revulsiu aquest any, hi ha hagut un canvi. Què ha passat ahir? Bé, doncs, sempre jo he tingut una idea de les noves pedagogies, sempre d'anar innovant, sobretot
en la pedagogia del respecte al xiquet, en la pedagogia de que una persona té el seu ritme per evolucionar en les coses. Hi ha persones que van més ràpid en un cert aspecte de la vida i n'hi ha altres que van més espaiet. I en el tema de la música és com tot. N'hi ha gent que avança molt ràpid i n'hi ha gent que va una miqueta més espaiet. Entonces, sempre la meva filosofia d'ensenyar ha sigut de que el xiquet té el seu ritme, o xiquet i majors, perquè també gent major, té el seu ritme i el mestre és el que se té que adaptar al ritme de l'alumne, no l'alumne al ritme del mestre. I ha sorgit una idea dins del poble de Almussafes, que és prou revolucionària, que ha sigut implantar el mètode Suzuki. Sí, el mètode Suzuki, tant de violí com piano, i el mètode Willems, que és un altre mètode també molt especial, a més d'incloure classes de dansa, de ballet, de dansa espanyola, i tot això tenim una miqueta de batiburrillo, entre comilles, d'ensenyances, però que crec que són molt interessants. I totes enfocades al mateix, a adaptar-nos al ritme de l'alumne. Sí, tot és igual. De fet, el logo de l'acadèmia és Cercle d'Arts i és música, paraula i moviment. Són les tres coses que allí donem. Com has començat ja a impartir aquesta metodologia, com està funcionant? La veritat és que ha tingut una acceptació molt bona, perquè cada vegada més jo crec que la gent va fugint una miqueta de coses que ens obliguen i que ens lloguen i van buscant altres coses una miqueta més lliures, com les ensenyances de Montessori, que els mestres són els que tenen que acompanyar a l'alumne en algo molt lliure i els xiquets tenen que ser creatius i tenen que anar investigant per ells mateixa i evolucionant per ells mateixa. I jo crec que això realment és el futur, la pedagogia. On es poden impartir, on pot la gent assistir a aquestes classes? En el mateix puesto que en el mateix lloc que en el mateix lloc que en el cor, no? Sí, en el mateix lloc que el cor, sí. Tenim ara molts alumnes, n'hi ha molts alumnes allà en aquests moments? Doncs hem tingut, enguany, per ser el primer any, n'hi ha quasi 70 alumnes matriculats. En música o en totes les... En tot el que són, en totes les ensenyances que n'hi ha. O sigui que prou gent per a ser el primer any i que veien la metodologia, que suposa que després serà, com has dit, n'hi ha altres pobles que estan gastant el mètode Suzuki i és un èxit absolut. Sí. O sigui que per això és l'aposta, no? Sí, per això és una aposta, però jo crec que és una aposta de futur. Per això també li dona cultura al poble, li dona sobretot valor a les persones i els xiquets que venen a estudiar, que són el nostre futur. Si no empleem el millor de les pedagogies i no tenim els millors professors allí treballant i no formem part d'aquest futur que són els xiquets, difícilment podrem fer-ho gran. Quin és el pròxim concert on podrem gaudir d'aquest cor? El tenim ja ficat en l'agenda, no el tenim ficat en l'agenda? A l'agenda cultural encara no apareix, però sí que és veritat que les festes d'allí d'Almussafes sempre estan molt plenes d'activitats. De fet, allí les allarguem tot el mes de juliol. Sí. Aleshores, hi ha previst un festival d'habaneres que volem fer conjuntament amb el cor parroquial i també tenim un centre cultural andalús on tenen també un cor que canten... Sí, van vindre sí. Sí, i evidentment també els convidarem i altres cors d'altres pobles, d'altres poblacions. O sigui que encara queda un poquet per a veure-vos, no? Estem encara en bastant, sí. Doncs esperem que quan ho tingueu ja enllestit ens ho digueu perquè la gent pugui assistir a veure de primera mà com està funcionant aquest cor. Ara i vosaltres dos que heu estat així a Cafè amb Llet, que s'heu explicat com no n'hi ha excuses per a formar part d'aquest cor i provar. Moltes vegades és una bona teràpia, no? Sí, a més és que és veritat. Sí, trenca també aquests ports, aquests mites, que en realitat no són tal. I que no estàs sols, sinó que estàs en un grup que estàs junts. Sí, a més és veritat. Doncs moltes gràcies als dos i ja anireu contant-nos aquestes pròximes coses que teniu ahí. Gràcies. Gràcies a vosaltres.
Bueno, i a vostès anem a fer una xicoteta pausa i tornem de seguida.